Bueno, ens hem assabentat fa poc que el 061, que és on hem de trucar tots els que estem malalts o que tenim dubtes sobre la pandèmia, és de pagament. És de pagament des de l'inici, és a dir, ja portem els catalans cap a mig any pagant diners per trucar i per informar-nos de què passa amb la pandèmia. Tu truques, te tenen mig horeta al telèfon anant bé i mentrestant vas pagant. Això és una molt bona idea, perquè sempre s'havia dit que els catalans de les pedres en fem pans. Però no només això, sinó que de les pandèmies en fem fortunes. I està molt bé. Està molt bé que sigui així, perquè ara, per exemple, aviat tenim cada Nadal, la marató de TV3. Però la marató de TV3 no és la mateixa, perquè donem caritat a la gent que ens estan retallant de sanitat i tot això. És una mica cínic, però està bé. Però no sabem ben bé on van aquests diners. És curiós. En canvi, pagant el 061, tots sabem que els nostres diners van a empreses amigues de la Generalitat i, per tant, als seus amics i amiguets del govern, cosa que està molt bé. Jo recomano a la gent que deixi per sempre de trucar i fer donacions a la Marató i truqui al 061. Així sabrà que els seus diners van on han d'anar, que és a les butxaques del govern i als seus amiguets.